L'accés 14 està a punt de convertir-se en la porta principal del club. El Barça s'obre a les Corts i ara ho fa amb les noves taquilles en aquest punt de l'estadi i una nova plaça pels socis i per als visitants. Les reformes fetes en aquest accés es pot considerar una continuació de la nova seu social. Reformes amb caràcter funcional i operatiu. Les antigues taquilles havien quedat obsoletes i des del club es volia connectar l'àrea social amb la zona més comercial de l'estadi, com la recent inaugurada botiga o el bulevard. Aquestes dues àrees estan connectades per aquesta passarel·la, on s'han utilitzat estructures metàl·liques i materials com el ferro o la xapa, similars als de la nova seu social. De fet, ja ha finalitzat la primera fase de transformació d'aquest accés. Totes les obres de l'accés acabaran el 30 de gener i entraran en ple funcionament el 15 de febrer. De moment, ja funcionen les taquilles, l'agència de viatges i el departament d'aforaments. De 10 a 12 taquilles es passarà a 16 i una d'adaptada i a una gran plaça de 1.250 metres quadrats, connectada amb la plaça de l'àrea social amb accés des d'Arístides Maiol. Una de les grans transformacions d'aquest accés és que les persones accediran per una entrada que s'està acabant d'habilitar diferent a la dels vehicles. Aquests visitants, socis o veïns del barri podran gaudir de la plaça, del bar ubicat a aquesta zona o de les vistes des de la passarel·la. Podran passar més temps a l'estadi. Aquestes portes seran les d'entrada en dia de partit des de l'espai de trobada a l'accés 14. De l'antic edifici de taquilla s'aprofita parcialment part de l'estructura per ampliar el bar de la seu social i per habilitar-hi serveis públics, que era un dels dèficits de les instal·lacions blaugranes. El cost és de 1,5 milió d'euros i una obra que s'haurà executat en 6 mesos.